Aquesta és una obra excepcional i molt interessant. Tracta sobre els dòlmens i menhirs entre la Tordera i el Besòs, el grup megalític del Maresme i el Baix Vallès. Els autors són Bassols, Daví, Font, Lleonart i Lou. És el número 13 de la col·lecció de monografies del CERP, que és el Seminari d'Estudis i Recerques Prehistòriques de la Universitat de Barcelona. L'obra ha estat editada conjuntament amb la Societat Catalana d'Arqueologia. És un compendi de totes les troballes arqueològiques de la prehistòria a la comarca del Maresme i el Baix Vallès. És un llibre molt recomanable. Aquí podem veure tots els dòlmens, menhirs, hàbitats i troballes prehistòriques de la comarca. El llibre té molt bones il·lustracions, planimetries i uns excel·lents dibuixos. Aquí podem veure també diferents dòlmens com són la Roca d'Antoni, la Pedra de l'Arca, el dòlmen de Vallgorguina, també els rocs de Sant Magí de Sant Vicenç de Montalt i l'hipogeu de la costa de Can Martorell de Dosrius. Al final del recull hi ha diferents annexos que tracten sobre altres aspectes també de la prehistòria de la comarca.